Hospital. Bona nit a tothom. Permeteu-me breument, acomiadar-me, perquè avui és l'últim acte que faig jo com a ponent de la secció d'ecologia, per donar pas al company Jordi Carrasco. Jo sé que, bueno, que aquesta secció no va ser fàcil crear-la aquí a l'Ateneu. Es va crear el recolzament de 50 socis la primavera del 2014. No va ser fàcil perquè, tot i que la Junta del Jordi Casasses la portava en el seu programa electoral com una novetat o com una innovació, finalment em van obligar a que fos aprovada per una Assemblea General de Socis a l'1 de setembre del 2014. Vaig haver d'intervenir en aquesta Assemblea de Socis perquè hi havia personatges importants de l'anterior Junta, el Francesc Cabana, que suposaven que es creés aquesta secció, considerant que l'ecologia ja estava dins la secció de ciències i tecnologia. Jo vaig al·legar que era el moment de l'ecologia, que l'ecologia científica, l'ecologia humana, com seguirem veient, tinguessin un diàleg. Ecologistes, ambientalistes i científics tinguessin un diàleg a la secció. Això era necessari, que l'ecologia tenia un caire de transdisciplinar, no? En el sentit que l'ecologia fa servir els elements de totes les disciplines com l'economia, la sociologia, la tecnologia, les ciències naturals, i que a part d'aquesta transversalitat, hi havia grans temes actuals de caire ecològic que requerien una creació d'una secció específica. Així va ser, doncs, com van començar el 4 de març del 2015, iniciar el camí que ens va portar fins avui, 80 actes organitzats i més de 150 ponents que han desfilat per aquesta secció. La transició energètica, el canvi climàtic, han sigut els temes fonamentals, també el pensament ecologista, que els que han aglutinat més interès per part del públic. Han tocat també conflictes socials, és a dir, el tema de l'ampliació de l'aeroport del Prat, de l'urbanisme de la Costa Brava, la municipalització de l'aigua de Barcelona, el Parc Eòlic Marí del Golf de Roses, la incineradora del Besòs, el Pla Hidrològic de l'Ebre, etcètera, etcètera. Els Jocs Olímpics d'hivern al Pirineu, l'oposició que hi va haver-hi, van fer venir aquí els grups. O sigui que les plataformes ecologistes han tingut també la veu en aquesta secció. I fins i tot també els sectors científics. No sé si recordeu, el 2 d'octubre del 2019 vam organitzar un acte d'homenatge al centenari del Ramon Margalef, en què van venir els principals ecòlegs del país. Ara hem tractat també els temes internacionals i globals, com són els refugiats ecològics, les conferències sobre el clima, que ara n'hi haurà una la propera setmana, comença la conferència de Dubai, que suposo que el nostre ponent, doncs, també té previst fer organitzar algun acte l'any que ve. I també hem tractat propostes alternatives, perquè no és una secció de denúncia o de crítica, sinó també de propostes alternatives. Hem fet venir aquí agricultors d'agricultura biològica, medicines naturals, arquitectura bioclimàtica, hem vinculat l'art, la música i la literatura al medi ambient, i fins i tot hem tocat temes innovadors com les noves tecnologies, com un debat que vam fer aquí del 5G. O sigui que el debat del 5G inicia ja una cosa que està en relació amb el que avui farem també. Dius també que hi ha hagut personalitats científiques i polítiques que han desfilat per parlar de la governança del canvi climàtic i de la transició energètica, i que tota la nostra tasca des del 2015 ha sigut vincular l'ecologia i l'ecologisme al pensament catalanista. És a dir, com en el pensament catalanista modern s'ha d'incorporar el pensament ecologista. Acabo ja, doncs, per dir-vos que el nou timó portarà el periodista i amic Jordi Carrasco, que va estar durant molts anys també vinculat a la secció com a adjunt i que ha guanyat per majoria unes eleccions que no han sigut fàcils de guanyar, perquè ha tingut com a opositor, doncs, tot un lobby ambientalista, que és el lobby d'Oikia, que perfectament legítim, però que hi havia personalitats com en Francesc Mauri, que és el meteoròleg de TV3, hi havia el Joan Herrera, en aquest lobby hi ha exconsellers com el Pere Macias, el Josep Rull, el Raül Romeva, o sigui que realment ha hagut de guanyar
unes eleccions davant d'un lobby ambiental molt poderós, per això li felicito i és doble mèrit. Jo crec que aquest mèrit també l'ha tingut perquè ha sabut mantenir la campanya electoral la continuïtat de la nostra tasca, que ha defensat la continuïtat de la tasca feta i això suposo que per, li ha ajudat també tenir aquesta victòria electoral que jo li desitjo i li programo amb molt d'èxit. El celebro, doncs, i ho felicito i crec que, a més, s'inicia una nova etapa i l'etapa que jo crec que ho hem parlat, l'etapa propera serà convertir aquests anys que l'Ateneu sigui també un exemple de sostenibilitat en el seu model energètic, a la concepció del reciclatge de la casa, a moltes coses de deficiències que hi ha a la casa que hem de mirar també que la secció de Puget hi pugui influir. I res més. Obrim avui el debat sobre un tema molt important que és la intel·ligència artificial, que ha sigut el gran tema de l'any. Tema molt important, però que, com veureu, també els sectors empresarials que l'han promogut no han aplicat el principi de precaució, han aplicat el secret, han aplicat l'opacitat, el qual es fa molt difícil des del punt de vista dels periodistes, dels analistes, ens ho parlarà segurament la nostra ponent, d'analitzar l'impacte social i ambiental d'una nova tecnologia que els propis empresaris han silenciat moltíssim tot el que estan fent. Moltes gràcies, dono la paraula doncs ara al nou ponent, Jordi Carrasco. Moltes gràcies, Santi, per les teves paraules i benvingudes i benvinguts. Avui, com comentàvem, encetem un nou debat en el cicle de la intel·ligència artificial des de la perspectiva de la secció d'ecologia. Voldríem començar doncs, comentant que en l'intens debat que s'està produint al voltant de la intel·ligència artificial s'estan generant unes expectatives altíssimes respecte a les seves capacitats per resoldre problemes humans. Al mateix temps, les veus més crítiques ens estan alertant dels perills que comporta l'aplicació irresponsable d'una tecnologia tan disruptiva. Des de la secció d'ecologia no volíem deixar passar aquesta oportunitat per aportar una visió que relaciona l'impacte potencial de la intel·ligència artificial en la sostenibilitat, potencial i no tan potencial, com veurem, en aquest cicle que comentàvem d'intel·ligència més intel·ligents, més humans, que l'Ateneu dedica a aquesta temàtica, des d'una perspectiva humanística, polièdrica i transversal. La setmana passada, precisament, vam començar amb un acte en què joves científics i tecnòlegs de la Universitat Politècnica de Catalunya ens van donar una visió molt entusiasta i molt optimista sobre el futur que ens pot aportar la intel·ligència artificial. Avui voldríem mostrar-vos una cara més oculta, potser, de la intel·ligència artificial, en companyia de la Carme Peiró, periodista especialitzada en tecnologies de la informació i dades, en dels quals us en parlarem una mica més. També ens acompanya doncs, en aquest debat, com ara coneixeu, doncs, en Santiago Vilanova, que ha estat durant ponent de la secció des de la seva creació l'any 2015, amb una gran feina que li agraïm des d'aquí amb tots aquests resultats tan fantàstics i 80 actes celebrats. La indústria de la intel·ligència artificial està pagant un preu ocult, altíssim, per operar un fet que passen de puntetes als principals fòrums tecnològics, que és que són essencialment grans devoradores d'energia i aquesta voracitat no deixa de créixer, d'augmentar. L'entrenament d'aquests motors de cerca, basats en IA, com per exemple ChatGPT, BART, etc., requereixen una quantitat ingent de potència computacional que genera un alt volum d'emissions contaminants al qual sumar també el resultat d'executar aquest motor per donar servei a milions d'usuaris. I ja en mencionarem també l'elevat consum d'aigua que demanen aquests grans centres de dades responsables actualment, depenent dels estudis, de fins a un 4% de les emissions d'efecte hivernacle, a més d'un consum d'energia que segurament en parlarem amb unes perspectives realment importants. No? Paradoxalment, mostrarem també com la cara brillant de la IA emergeixen interessantíssimes aplicacions que poden aportar a aquest conjunt de tecnologies per mitigar el canvi climàtic. Entre altres possibilitats, es poden desplegar xarxes intel·ligents que poden contribuir a una distribució i aprofitament de l'energia molt més eficients, regulació del trànsit per disminuir la contaminació o fins i tot
modelitzacions digitals de ciutats senceres, el que anomenen Digital Twins, que permeten simular i explorar solucions a gran escala per generar significatius impactes en la millora de la sostenibilitat. Cap on evolucionarà la IA i amb quins criteris de governança orientarà el seu desenvolupament? Caldrà veure si s'orienta cap a un model de tecnologia dura, és a dir, amb abusos de les oportunitats tecnològiques, economia d'expansió, coneixement controlat per unes elites especialitzades, o més aviat evoluciona com una tecnologia tova més propera a la societat, amb una governança democràtica i més propera a les necessitats socials. No ens allargarem amb això, però hi ha un fet recent que ens permet entreveure doncs, alguna d'aquestes tendències, com és, per exemple, el OpenAI, el laboratori de recerca que ha estat impulsant el famós ChatGPT i que l'any 2019 va fer una transició d'una organització sense ànim de lucre, inicialment, a una societat mercantil que passava a llicenciar les seves tecnologies després de que Microsoft injectés 1.000 milions de dòlars en el projecte. El darrer episodi, que ha estat aquests dies als mitjans, és que Sam Altman, que fins no fa massa va ser el director general d'OpenAI i va ser destituït la setmana passada per la junta directiva per una falta de transparència, ha estat sobtadament reincorporat. I el que és més interessant d'aquest assumpte no és en si tots aquests moviments empresarials, sinó que aquí hi ha hagut alguna alerta suficientment important com per una empresa que ha invertit tants diners i que a més doncs, pot tenir pèrdues milionàries actuant d'una forma tan dràstica, doncs hi ha hagut un perill important al darrere que evidentment seguirà sent un misteri. No? Només recordar que el mateix Sam Altman molts cops deia que el propòsit fundacional de l'OpenAI era fer avançar la intel·ligència digital de la manera que sigui més probable que beneficiï a la humanitat en el seu conjunt sense les limitacions de la necessitat de generar rendiment financer. Aquest és el propòsit fundacional d'OpenAI. Explorarem tot seguit aquest territori complex, ple de llums i d'ombres, amb Carme Peiró, en què farem una reflexió conjunta de cap a on ens està portant aquesta revolució tecnològica en plena emergència climàtica. Carme Peiró és cofundadora i directora de la Fundació Visualització per la Transparència, que promou l'ús de les dades obertes per empoderar la ciutadania i el retiment de comptes de la informació pública. També és codirector del Màster Visual Tools to Empower Citizens de la Fundació que hem mencionat, BIT, membre de diferents consells assessors d'intel·ligència artificial i ètica, conferenciant en seminaris i debats relacionats amb l'ètica i la intel·ligència artificial, transparència de la informació pública, les dades obertes i els drets digitals. Té una extensa trajectòria en treballs de recerca tecnològica i investigacions amb dades a més de 30 anys d'activitat com a reconeguda periodista i formació a professionals en diverses universitats catalanes i un llarg etcètera que podríem mencionar. Benvinguda, Carme, ben trobat, Santi. Comencem, doncs, el nostre viatge cap a la cara fosca, la cara oculta de la IA. Moltes gràcies. Des d'aquí... Sí, o sí, pots posar cap aquí. No, sí, us quedeu aquí, vosaltres? Pues jo, des d'aquí mateix. En tot cas, posa't al mig. Sí, perquè es veurà sí, millor. Sí, et deixem. Sí, sí. Baix, no sé, jo perquè tinc l'ordinador. No, no, es veurà millor i així també. Què tal? Bona tarda, gràcies per venir. La idea de... Em fa molta il·lusió estar aquí perquè l'Ateneu per mi és un lloc molt visitat al llarg dels darrers 20 anys o 30 diria jo ja. I o sigui que agraeixo molt a l'organització d'aquest debat, la confiança per tocar i explorar un tema que és bastant nou. És a dir, en Jordi ha mencionat que tots sentim a parlar de la intel·ligència artificial i és cert, fa molts anys, i sortiran coses meves de ja fa alguns anys, però el que és nou és aquesta relació entre la intel·ligència artificial i la sostenibilitat o la petjada ecològica que deixa tota aquesta tecnologia. Sí que se n'ha parlat molt dels riscos, també se n'ha parlat molt dels avantatges que té aquesta tecnologia, s'ha parlat molt dels aspectes dels riscos
en enfocaments ètics, no? Els riscos o les discriminacions o els danys o els perjudicis que pot haver associant aquesta tecnologia a les persones, no? S'han fet moltes aplicacions ja i s'han posat a mercat, diria, o s'han començat a aplicar des de governs i des d'administració pública, i tot i que hi havia unes bones intencions al darrere, després s'ha demostrat que encara s'ha de perfeccionar més aquesta tecnologia, la intel·ligència artificial. Però avui vinc a presentar no tant aquesta part, sinó la part més que pugui tenir més relació amb la sostenibilitat, no? I el que deixaré aquí, us deixaré, seran projeccions, bona part de projeccions de projectes, informes amb molts consells, però que encara queda que passi un temps per poder fer comparatives, no? De com estem realment, no? En aquest sentit. Jo tinc una cosa clara i vull acabar així en aquesta presentació, ja veurem si vostès també tenen el mateix clar. Jo dubto que la intel·ligència artificial vagi a desaparèixer. És a dir, sabent tots els riscos que hi ha, sabent els problemes, ara jo explicaré moltes coses associades al que podria ser també la part més de sostenibilitat del planeta, però no desapareixerà, tal com estem. Ja, jo ho deixo. I abans de començar, si llegiu intel·ligència artificial i sostenibilitat, hi ha una pregunta, una utopia, i voldria preguntar-vos, només aixequeu la mà alçada, quins d'aquí creuen que aconseguir que el món sigui sostenible i que al costat tingui la intel·ligència artificial és una utopia? És a dir, els més pessimistes, aixequeu la mà, i els més optimistes, podeu aixecar la mà? Hi ha unes quantes mans sense aixecar, que també està bé. I aquí ho deixem. Anem a començar. El que us he portat. Això és un debat obert, és una reflexió entre tots. Digues. Jo m'ho reservo pel final, Ricard. És una reflexió entre tots, hi ha moltes preguntes que segurament després tindreu i jo no les sabré respondre, ja aviso que no les sabré respondre, però estem aquí per pensar tots, entre totes i tots. Voldria començar amb una definició no tècnica de què podria ser la intel·ligència artificial que estem rebent, no? S'intenta que aquesta intel·ligència artificial, s'intenta que les màquines funcionin i reaccionin com els humans. I algú podria dir que fàcil, Carme. No. És molt difícil fer que una màquina funcioni i reaccioni com els humans. De fet, un dels màxims experts que tenim a Catalunya en intel·ligència artificial, Ramon López de Mantaras, en aquest moment està fent una xerrada, no vagin cap allà, quedeu-vos aquí, però estan fent una xerrada al Centre de Cultura Contemporània parlant sobre aquestes qüestions ètiques. I una de les coses que hi diu, que sóc una fan seguidora d'ell, és que una màquina actualment, tot i que el ChatGPT es pugui sorprendre, no estic fent de cas, perdona. Tot i que el ChatGPT es pugui sorprendre per la conversa que té amb nosaltres, les màquines actualment, o la intel·ligència artificial, per dir-ho en plan global i ample, no reacciona ni com un nen de 3 anys. És a dir, la podem preparar moltíssim i que guanyi a un jugador d'escacs i ser molt millor que Kasparov i que tots els altres. Però si alhora li dius, ara, mira, hi ha una pilota aquí, corre darrere la pilota, en cas que fos una presència robòtica, no sabria, perquè no està programada per això. No sé si m'he explicat prou amb aquesta analogia, d'acord? Per tant, tenim unes màquines molt potents, molt programades per fer una funció, però perquè funcionin i reaccionin com les persones que són capaços de passa aquí alguna cosa i reaccionem sense programar-nos, queda moltíssim. Una altra cosa, per aconseguir fer això es fan servir algoritmes que prediuen i prenen decisions de manera automatitzada, i algunes de les aplicacions que ja ens estan fascinant, les més conegudes, són el reconeixement facial. Ja en els aeroports ja tenim aquest reconeixement facial, la nostra entitat bancària ens demana que entrem al compte per la cara, posant així la cara. El Mobile World Congress fa 4 anys ja tenia aquesta entrada també, que posaves el reconeixement facial. És pràctic, és ràpid, no?
Assistents virtuals, tots tenim o no a casa, o sabem que existeixen aquests aparells en què els podem preguntar el temps i altres coses divertides quan encara estem una mica adormits. Recomanadors, quan comprem un producte online ens recomanen un altre producte que segur que ens agrada, etc. Tot això ja existeix i ens meravella, no? Ara aquí us deixo aquesta... M'he saltat una cosa que crec que és important. La intel·ligència artificial no és res nou. Els d'aquesta sala que sabeu que esteu tocant el tema ja sabeu que fa més de 50 anys que existeix. No hem inventat res, però ara passen dues coses. En aquest moment en què tothom sap, escolta parlar de la intel·ligència artificial, passen dues coses que no havien passat abans. Una, que tenim moltíssimes dades, big data, dades massives, que són totes aquestes que, entre d'altres, generem tots en els mòbils, però també sensors als carrers i un munt de màquines que van agafar-nos dades, i tenim molta capacitat computacional, ordinadors molt potents que són capaços de processar totes aquestes dades. Quan han confluït aquests dos factors és quan estem sentint a parlar totes aquestes aplicacions. Això és per passar així ràpid. Una explicació també molt ràpida, ja sense entrar en més tecnicismes, no? Però els algoritmes més sofisticats fan servir el que ja heu sentit a parlar sovint, aprenentatge automàtic o machine learning. És a dir, una part de la intel·ligència artificial que fa que les màquines milloren cada cop que tenen una experiència, no? I és bo per establir patrons i fer relacions ingents per gestionar processos, és bo tot això, per agilitzar processos és molt bo. Dins d'aquest machine learning hi ha el que ja sabeu, aprenentatge profund o deep learning, que és una tècnica de processament de dades basada en xarxes neuronals artificials que s'inspira en el funcionament del nostre cervell, en moltes capes, no? És una complexitat que intenta emular les neurones del cervell humà. Molt bé. Dit això, i això era només la intro, parlem de sostenibilitat, no? I tenim aquí, no?, aquest món que ens agradaria que fos cada cop més sostenible, però sembla que no anem bé. I en hauríem de tenir una millora de l'eficiència energètica i bueno, transport més ecològic, habitatges més sostenibles com a prioritat, no? I tenim aquí els ODS que ens estan marcant un full de ruta, no? Què sabem, no?, de la intel·ligència artificial aplicada a la sostenibilitat, per dir-ho també de manera àmplia? Doncs sabem que tenim un problema en quant al compliment dels ODS, això són resultats de l'informe d'aquest any. A data d'avui es posa molt en dubte que realment el 2030 puguem arribar al compliment dels objectius. Aquí dalt he marcat només els que podrien estar relacionats amb el que suposa, no?, la protecció del medi ambient i l'entorn, però si us fixeu en la numeració d'aquests ODS, el 3, el 6, el 7, no sé si ho veieu des d'allà al fons, però el resum diria que només el 15% de les metes dels ODS avancen i moltes altres presenten importants retrocessos. Importants retrocessos, són paraules d'aquest informe, no? Allà, per exemple, quina és l'emergència, no? Doncs l'emergència, veiem com la temperatura ha anat evolucionant, ha anat a l'alça, no? I les conseqüències són, doncs, cada cop tenim sequeres més intenses, inundacions, incendis forestals, onades de calor desmesurades, no? Tot això que ja estem veient, que ho estem tocant, no? Un augment del nivell del mar. Bueno, aquí, a més, he afegit això, no? Més de 17 milions de tones mètriques de contaminació per plàstic, una barbaritat, no? Són aquests informes que ens donen el que sabem és això. Així està el planeta, no? Què més? La petjada ecològica, no? Que tots els que esteu aquí ja teniu ben present el que és la seva definició. Jo he intentat pensar si podríem mesurar la petjada ecològica de la intel·ligència artificial, no? Aquesta petjada ecològica, que és una mètrica que compara la demanda de recursos d'individus, governs i empreses amb la capacitat de regeneració biològica de la Terra, no? Aquesta és una organització, Global Footprint Network, que
té més onada la petjada actual, i diu que avui s'utilitzen els recursos ecològics que necessitaria, que avui s'utilitzen els recursos ecològics que necessitaríem si visquessin en 1,75 planetes Terra, és a dir, sobradament superior al que la Terra es pot regenerar, no? En aquesta organització també volen deixar clar que aquestes avaluacions de la petjada són històriques més que predictives, per tant no fan judicis de valors, però sí que tenen en compte molt tota la petjada que està deixant la tecnologia, no? Especialment la intel·ligència artificial, i declaren, no?, l'impacte que està tenint, no? El ritme actual de consums es necessita 3 vegades més recursos naturals per ser sostenible, i aquí és la conclusió que us he deixat, no? És una barbaritat. La primera vegada que vaig sentir o que em vaig començar a interessar sobre la petjada ecològica de la intel·ligència artificial va ser quan vaig elaborar aquest informe per l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Això era... Es va presentar el 2020. En aquest informe jo aporto el capítol 2, que és més d'un centenar de pàgines, i el que vaig fer és dir, bueno, la intel·ligència artificial ja la tenim a Catalunya, i sí, el 2019, quan vaig fer aquesta investigació, ja la teníem. I per explicar-la de manera senzilla, vaig posar més de 50 exemples on ja existia la intel·ligència artificial a Catalunya en l'àmbit de l'educació, de l'àmbit laboral, la salut, l'àmbit judicial, etc. I després vaig fer, al final del capítol, era una sèrie d'entrevistes als màxims experts en intel·ligència artificial que són de referència internacional que tenim a Catalunya, i van aportar els, bueno, els problemes, els dilemes ètics que hi ha entorn a aquesta tecnologia. La Carina Gibert va ser, de totes les entrevistes que vaig fer, com més de una quinzena, la que em va remarcar això, no? De la petjada ecològica de la intel·ligència artificial. Ella em va dir... Em va destacar que el cost energètic que cal per executar tots aquests algoritmes i per hostatjar totes les dades que participen en aquests processos és enorme, inquantificable, i de fet encara és difícil de mesurar. Això era el 2019. I un altre dels reclams actuals que em va fer és que es pugui auditar la intel·ligència artificial, perquè no s'audita. S'auditen els medicaments, s'auditen els aliments, però no s'audita la intel·ligència artificial. No passa per processos de verificar si no causarà cap mal a les persones, si realment està complint la seva funció, si és segur. No, aquest programari no passa, i pot sorprendre'ns, però és un dels reclams. Fa uns dies estava amb Ulisses Cortés, també un dels grans experts en intel·ligència artificial, professor de la UPC, i estava en una xerrada i ell deia això, no s'està auditant, i per què, no? I és un dels grans reclams. En canvi, hi ha ciutats o països que el ChatGPT l'han intentat prohibir per la possible falta de privadesa que pot tenir l'incorporar dades en aquesta eina, i si s'hagués auditat jo crec que no hauria passat tot això. Vull dir que potser ja no estaria, ni tan sols hagués arribat a les persones. Però bueno, ho deixem aquí. Ella es queixava, diu, en cas de disfunció, per tal de determinar si hi ha hagut una mala descripció d'un problema o un mal disseny, s'hauria d'auditar, no? I també s'hauria de posar clarament de qui és la responsabilitat del desenvolupador, a qui demanar explicacions en cas de que el programari falli. Bé, avancem una mica més, perquè jo estava dividint la xerrada en què sabem, què no sabem, no? I algunes altres qüestions. El que sabem, s'ho pregunta també en aquest article Bloomberg, aquest mitjà, i en aquí el que fan és precisament preguntar-se, no?, de quina manera es pot mesurar la petjada ecològica de la intel·ligència artificial. Aquí expliquen que per entrenar un únic model tipus ChatGPT es pot consumir més electricitat que 100 llars als Estats Units en un any sencer. És una mesura. El que ens trobem també és que aquestes comparacions que es fan amb 100 llars als Estats Units durant un any, no sé quan, ara veureu unes altres, són totes diferents, i l'única, al final, el que tindreu clar és que consumeix molt.
Ja està, perquè és que fer una mesura, el problema és que encara no tenim de la manera estàndard de mesurar tot això, no? Clar, què passa? L'èxit del ChatGPT provoca altres èxits, és a dir, cada cop s'estan creant més models, no? Aquests large language models, que són els llenguatges grans els models de llenguatge gegant, diria més que large, que permeten, que estan entrenats en milions o trilions de patrons, que és com moltíssimes dades, big data al gros, i estan consumint molta energia perquè finalment funcioni com ens agrada que funcioni. Li diem ChatGPT i li diem explica'm això i m'ho explica, o vull tenir una conversa amb tu i tinc una conversa amb tu i ja està. Si això funciona, es creen altres aplicacions i ja existeixen altres models, altres companyies que per ara són gratuïtes. Molt aviat es tancaran i ja no. O sigui que podria deixar aquí el consell, juguin el que vulguin si no estiguessin parlant de sostenibilitat, que seria tot el contrari, no? Falta transparència. Ningú sap exactament quan es pot atribuir a la IA l'ús total d'electricitat i les emissions de carboni. Si ningú ho sap i el mercat ja va a tota velocitat, tenim un problema, sí o no? Aquest és un article de fa ben poc, en el que explica tot això, no? Diuen també, les emissions podrien variar molt segons quin tipus de centrals de dades proporcionen aquesta electricitat. Un centre de dades que treu la seva electricitat d'una planta de carbó o gas natural serà responsable d'emissions molt més elevades que un que treu l'energia de parcs eòlics i solars. Però encara està, perquè és que no hi ha aquesta informació pública, no? Amb transparència, o amb aquesta informació més pública, governs i les companyies podrien decidir si val la pena més invertir, podríem, mesurant el cost-benefici per a la societat, no? Podríem decidir si val la pena invertir en una IA que pugui anar a la recerca de cures del càncer, per exemple, o que pugui dedicar-se a preservar les llengües indígenes, podrien trobar que socialment podria ser una bona causa, o també podrien saber si una eina com aquesta, que es dedica amb un braç robotitzat a buscar Wall-E, és important, o si una eina com aquesta, que és una aplicació posada per una empresa nord-americana, és important. Us explico, no la veieu allà? És una aplicació de mòbil, es diu Instacart. Instacart és l'empresa de lliurament de queviures o de menjar online més potent dels Estats Units. Ha anunciat molt recentment que afegirà una adaptació del ChatGPT a la seva aplicació de mòbil, de manera que quan algú compri l'eina li dirà: has comprat aquestes verdures, aquesta fruita, tal, pots fer un menjar saludable. Si combines això i això i això, tindràs això, les quilocalories, i t'ho donarà tot. I t'ajudarà potser a fer noves receptes o a cuinar millor, etc. Et fidelitzen amb aquest ús. Què estem fent d'aquesta manera? Oh, aquesta aplicació va molt bé, fem més ús del ChatGPT. Estàvem parlant de sostenibilitat. Doncs, mentre més aplicacions d'aquestes surtin, de fet, ja tothom està enganxat a totes les aplicacions de tot el que són maps per guiar-nos en una ciutat o una altra. Utilitzem cada dia moltes aplicacions en els nostres telèfons. Sabem que les empreses que hi ha al darrere estan contaminant. Aquestes empreses no són transparents dient-nos a les seves emissions, però són útils, les fem servir. Llavors això, no? D'una banda tenim l'impacte que causa l'entrenament d'aquests models, d'aquestes aplicacions, i d'altra el consum que fem dels productes que ens donen aquestes aplicacions, no? Jo no sé, encara segurament els d'aquí molts podrien prescindir del ChatGPT, però no sé si molts podrien prescindir d'altres aplicacions que fem servir. Molts podrien... Sabem que tenim una emergència climàtica, sabem que el nostre consum
de tecnologia potser és desmesurat en alguns moments, que els recursos naturals no ens donen, ja ho hem vist, sabem que el planeta està malalt, sabem tot això, però què fem? Jo ho deixo aquí, eh? Ja ho deia que no tenia certeses. Continuo. L'interès per voler saber el consum de les tecnologies, el consum energètic de les tecnologies, la petjada de carboni que deixen les tecnològiques, no és nou. Això és un article del 2011 que per primer cop s'obliga a Google a revelar la petjada de carboni dels seus data centers per donar-nos el cercador Google. No existia encara ni el Maps ni tot el que té Google. Llavors, en aquell moment la companyia emetia 1,5 milions de tones de carboni anualment, va ser la primera vegada que ho va fer públic, i això és segurament per una regulació dels Estats Units que obligava, que segurament en altres països no en tenim, etc. Però afirmava que els seus data centers o centres de dades consumeixen, actualment ara, consumeixen un 50% menys d'energia que la mitjana del sector. I el raonament és que molts dels seus serveis que estan en el núvol per a empreses, totes les dades de totes les empreses de gairebé tot el món estan posades en el núvol de Google, diuen que poden ser fins a 80 vegades menys contaminants que les alternatives tradicionals que requereixen que les empreses facin funcionar els seus propis servidors potencialment més ineficients. Per tant, aquí hi ha un argumentari al darrere, molt pensat. Soc una tecnològica, potser està molt assenyalada, però si mirem la maquinària que hi ha en totes les empreses, estic convençuda que hi ha maquinària obsoleta, hi ha maquinària no segura, el meu, i ja està. Però seria més fàcil si totes les tecnològiques fossin més transparents i poguessin saber exactament i de manera independent poguessin comparar, valorar, etc. Anem a un altre dilema. Bueno, aquí hi ha el titular, cada cop que... era molt exagerat, cada cop que googleges mor un panda, no? Gaia quils a panda, o maybe not. Ho deixem aquí. Els diaris també necessiten sensacionalisme. Anem al blockchain. És una tecnologia que molts... no sé si algú d'aquí ha experimentat amb blockchain, aixequeu la mà si algú ha experimentat amb blockchain, però és una tecnologia que encara no ha arribat tan massivament com ha arribat el ChatGPT, i en canvi del blockchain fa anys que se'n parla. I el blockchain també se l'ha acusat amb el dit de tenir una desmesura de consum energètic bestial. No? Des de la Universitat d'Oxford fan servir una metodologia, que és aquesta web que us poso aquí, d'Oxford, perdoneu, de Cambridge. És una, han fet com el mapa dels països que estan minant més blockchain o que estan fent servir més blockchain. Ja podeu veure el color més fort, és allà on més intensitat hi ha d'aquesta mineria de blockchain o utilització del blockchain, no? Per països del món. I aquí veieu una comparativa, perquè entre el consum del Bitcoin i el consum d'aquesta altra moneda, que és l'Ethereum. I, clar, està justificat això? El blockchain és d'aquelles tecnologies que encara està per veure, per popularitzar-se, massificar-se, però tota la gent, com en el mapa anterior us he dit, que està fent un ús intensiu ja d'aquesta tecnologia, provant si podria... Jo n'he sentit a parlar de múltiples aplicacions, des de l'àmbit més governamental, si no estic equivocada, aquí el govern català va apostar i no sé si continua encara apostant pel blockchain com una manera d'encriptació i de cada ciutadania tenir, cada persona tenir les seves dades ciutadanes, el seu control de dades ciutadanes, fins a moltes altres aplicacions que van per l'ús individual. Bé, està encara per saber cap a on porta, no? El que és cert és que aquí encara hi ha més problema per saber si aquest consum és real, perquè la xarxa, el blockchain, es basa en una xarxa descentralitzada
i per tant és encara més complicat el càlcul, es basa tot en hipòtesis. No? Tinc aquí anotat les hipòtesis de com han estimat el límit inferior i el límit superior, però si algú està interessat després passem al tema. I això ho coneixeu tots, el tenim aquí, en una capella. Això és el Mare Nostrum 4, és el Barcelona Supercomputing Center, el tenim aquí a Barcelona. Està dins d'aquesta meravellosa capella. Aquesta és una fotografia feta ara fa poc, en una visita que vaig fer. I aquest és un dels 100 ordinadors més potents del món i més potents d'Espanya. En les seves especificacions tècniques de la web diu que és capaç de fer més de 11.000 bilions amb B d'operacions per segon. Per segon, 11.000 bilions. S'estima que els centres de dades com aquest tenen la petjada de carboni de més ràpid creixement de tot el sector de la tecnologia de la informació i la comunicació. I se sap que en aquest sector, que inclou els centres de dades, generen fins a un 2% de les emissions, 2% de les emissions mundials del CO2, segons el Joint Research Center, i diu que això suposa molt més que la indústria de l'aviació a nivell mundial. També sabeu que una supermàquina com aquesta no només consumeix electricitat, també consumeix aigua. Per a que funcioni necessita refrigeració per aire i un sistema de refrigeració líquida per a cada un dels 48 racks que contenen un total de 3.456 nodes de còmput interconnectats a través d'una xarxa. La bona notícia és que això serveix per fer projectes molt interessants que ajudin a revertir, no?, aquesta petjada ecològica. I per tant aquí sí que podríem preguntar-nos el cost-benefici de tenir un ordinador tan potent com aquest, no? Després tornem al BCC. Què no sabem? Bueno, no sabem del cert aquest consum energètic, aquest consum hídric, no sabem del cert la petjada ecològica de la IA actualment, no sabem del cert el que suposa l'extracció dels minerals que es necessiten per fabricar tots aquests centres de dades, totes aquestes plaques. No sabem exactament el que suposa, d'on es treuen els minerals, ja està detectat. De fet, us recomano, no l'he ficat aquí en slide, però us recomano molt un llibre de la Kate Crawford que es diu L'Atlas de la IA, on un capítol el dedica precisament a tota l'extracció de minerals que necessita la tecnologia, de quins països, quin és el cost ecològic de tot això. Però se sap encara poc del que suposen tots aquests grans models com el ChatGPT. Anem a veure llavors alguna cosa més. Aquest és un informe, un report d'aquest any, de l'Artificial Intelligence Index Report de Stanford University, i aquí el que recopila i dona moltes dades relacionades amb la intel·ligència artificial, per tal que els polítics, està explicat d'una manera que polítics, investigadors, gent d'empreses, periodistes, el públic en general pugui entendre, no?, com està evolucionant tota aquesta tecnologia, i tot aporta un munt de fons. Us ho recomano si ho voleu seguir. I aquí es veu una comparativa de les emissions de CO2 en tones que suposa l'entrenament d'aquests models, els més coneguts. D'acord? Aquí teniu, no ho veieu des d'allà, però aquella barra llarga és el ChatGPT o el GPT-3, el model GPT, la barra més alta. I diu que 502 tones, us teniu en l'informe, una barbaritat. Després tenim l'altre que el segueix, el nom és Gopher, l'altre que el segueix OPT, que és de Meta, etc. Veieu aquí que hi ha aquest, que és com una floreta, aquest és el Bloom, ara us parlaré d'aquest. Bé, l'emissor de carboni més gran, segons això, amb diferència, és el GPT-3, el que està allà, però fins i tot el Bloom, que és aquest de la floreta,
Va ser entrenat amb, jo diria que els mateixos milions de patrons que el ChatGPT per al consum és bastant més baix. Vale? Una altra cosa que diuen, és, bueno, hi ha comparatives aquí, diu que això pot suposar no sé quants la vida sencera d'un cotxe, sí, durant tota una vida, un any de la vida d'una persona als Estats Units, bueno, són comparatives que quan tu vas veient altres et posen diferents, però l'informe us el recomana o no, no? Moltíssim. Clar, aquí una de les coses que fan pensar és suficient per tenir una mesura, per saber de què parlem, no? És suficient tenir només la mesura del període d'entrenament d'aquest model? O caldria tenir en compte altres factors, no? És tot d'una gran complexitat perquè ens enfrontem a un món pràcticament desconegut. Aquest és un altre article, el MIT tecnològic d'aquesta revista especialitzada en tecnologia, MIT Technologic Review, i diu l'últim desafí de la IA, calcular su pròpia huella de carbono. D'acord? I aquí parla d'una startup, aquesta startup d'intel·ligència artificial, Hugging Face, que per primer cop presenta un intent des del sector tecnològic d'estimar aquesta empremta d'aquesta petjada de carboni. I què ha comptat aquesta empresa o startup Hugging Face? Ha comptat les emissions durant tot el cicle d'ús del model d'IA i no només durant l'entrenament. La quantitat d'energia utilitzada per entrenar el model en un supercomputador, l'energia necessària per a fabricar el maquinari del supercomputador i la seva infraestructura computacional, a més de l'energia utilitzada per després fer funcionar el model. Bueno, diferents mesures que no es basen únicament en els dies d'entrenament. Aquest seria el resum. I aquí us presento el Bloom, el de la floreta, que havia consumit molt poc. Bloom, per què us el presento? És un model open software, programari obert. Aquí a l'Ateneu, com ja ha mencionat en Jordi Carrasco a la presentació, hi va haver fa unes setmanes o uns dies una interessant trobada amb gent jove, enginyers i científics, i a l'hora de les preguntes i també la conversa que vau tenir, apuntaven sobretot a tenir aquesta col·laboració entre tecnològiques i a potenciar el programari lliure o el programari obert. En el sentit de que si s'entrena un model d'aquestes característiques i el consum pot ser repartit i després aquest model pot ser utilitzat perquè està en obert per altres aplicacions, tots jo crec que hi guanyarem. I aquesta és la eterna lluita de les comunitats del programari lliure des de fa ja dècades i perquè tots puguem beneficiar-nos d'un coneixement en obert. Us explico una mica d'aquest model. El Bloom és un model d'intel·ligència artificial creat amb aquest open knowledge, no? Aquest coneixement obert, en el que van participar 1.000 investigadors de tot el món. És el primer large language model multilingüe format en total transparència. Ha estat entrenat amb 176.000 milions de paràmetres, que es diu fàcil, de la categoria del ChatGPT. És capaç de generar text en 46 llenguatges naturals i 13 llenguatges de programació. Això ha estat el treball d'un any de tots aquests investigadors, de més de 70 països i amb el suport de més de 250 institucions. Algunes han posat diners, algunes han posat maquinari, algunes han posat investigadors. Això, aquesta mesura la van calcular amb aquesta eina que es diu Code Carbon, és una eina que va comptar les emissions de CO2 d'aquest model de Bloom durant 18 dies i per això d'aquesta manera es va poder estimar que l'entrenament va generar 50 tones mètriques d'emissions de carboni equivalent de CO2 equivalent a 60 vols entre Londres i Nova York. Ja tenim una altra equivalència. Bueno, un munt. Ho deixem aquí. El que fa aquesta eina és que estima la quantitat de diòxid de carboni produït pel núvol o els recursos informàtics utilitzats per executar el codi.
Clar, la investigadora principal d'aquesta empresa, d'aquesta startup, Hugging Face, va escriure en aquest article que us poso aquí, que podeu després recuperar, que quantificava l'impacte del carboni de Bloom, de la mateixa manera que li agradaria quantificar el del ChatGPT, però que les dades del ChatGPT no estan obertes. Tot i que l'empresa, com ja ha explicat en Jordi, a l'inici, l'empresa de ChatGPT OpenAI va sortir com una ONG que volia, ONG no, una non-profit, que volia ser transparent, i una de les primeres queixes quan va sortir el primer ChatGPT va ser, que era el 2 o l'1, o el GPT-2 o l'1, el 2020 va ser que una de les primeres queixes de la comunitat era que, bueno, obre el teu model. I llavors se'l van anar reservant, guardant, guardant, i aquí estem. Bé, la comparativa, podríem continuar amb més comparatives de qui gasta més i més, però el que aquesta investigadora, que es diu Sasha Lucioni, que és l'autora, aquí la teniu, Alexandra Sasha Lucioni, conclou en aquest paper que és difícil dir amb certesa quines són les xifres del consum energètic. No existeix una forma estandarditzada de mesurar les emissions de CO2 i aquestes xifres es basen sempre en estimacions externes o, en el cas de Meta, en les dades limitades publicades per l'empresa. Estem en aquest panorama, no? Però una mica l'esdai, què no sabem, no? Tot són estimacions. I una altra cosa que sí sabem, però no del cert, és que tots aquests models tenen set. D'acord? Jo també, perdona. I bec molta aigua. Doncs aquest és un article d'aquest professor de la Universitat de Dakota i científic de dades, Prakash Selvakumar, que em disculpi per no pronunciar-ho bé, i ell fa un intent d'entendre quin cost representa l'entrenament dels models d'IA, de deep learning, no? Tan potents com els que tenim actualment. I ell va calcular la quantitat de litres d'aigua que es necessitaven per entrenar programes com el ChatGPT i altres, no? Tinc aquí, que no ho llegireu, però diu unes barbaritats, eh? Parla de, per al ChatGPT, parla de 700.000 litres d'aigua. Bueno, i per altres models encara això es dispara més, no? També diu que el nostre consum d'aquestes eines, aquí teniu, una simple conversa entre 20 i 50 preguntes a una d'aquestes eines i respostes del ChatGPT pot significar el mateix que gastar una ampolla de mig litre d'aigua. Que clar, vosaltres podríeu dir, oh, mig litre d'aigua, vinga, 50 preguntes, ChatGPT, donen respostes. Clar, us imagineu el món sencer, el que estem fent amb el ChatGPT? Us imagineu quan les empreses comencin a fer aplicacions adaptant el ChatGPT? De fet, els joves que l'altre dia van venir aquí a l'Ateneu van dir que una de les possibilitats seria amb intencions per millora de la salut o qualsevol altra, concretament entrenar un ChatGPT per a un sector i a partir d'aquí que ens derivi un munt d'aplicacions tant per la societat com per als investigadors, no? I és el que diu aquest senyor, no? Bueno, doncs què estem fent, no? Perquè ens pot semblar poc, però la petjada hídrica pot ser cada cop més significativa, no? Diu, amb l'augment de la demanda de les aplicacions d'IA creixerà el consum d'aigua dels centres de dades. És que té una lògica, és igual si són 25.000 o 3 milions de tones, o sigui, tot això anirà més. Això pot agreujar els problemes d'escassetat d'aigua que ja estem tenint, no? Urbanització, canvi climàtic, jo no volia espantar ningú, eh? Però aquí estem. Diu, llavors planteja, una opció seria desalinitzar per mantenir, o sigui, l'aigua que necessiten els centres de dades seria, podríem desalinitzar aigua? Diu, home, l'ús de l'aigua de mar o salada per a la refrigeració del centre de dades i la generació d'electricitat és tècnicament factible, es pot fer, però hi ha uns altres reptes associats que a veure, no? Si això els podrem superar, no? També el procés de desalinitzar implica, no? També un procés intensiu, no? Energètic,
i també té implicacions ambientals, no? El mateix procés de desalinitzar per alimentar l'aigua, bueno, per donar de beure als centres de dades. I a veure, si investiguem més, a veure si trobem solucions més factibles, no? Diu, la solució única és conservar el que tenim, no? Perquè una altra de les coses que diu, diu, us imagineu, fica un d'aquests centres de dades dins del mar? Diu, ràpidament, bueno, pues, sense escalfaria l'aigua, no? Perquè el potencial d'això, i convertiríem l'oceà en un jacuzzi, no? Gegant, i diu, bueno, tampoc és una solució, l'única solució és la conservació. La conservació del planeta, el que tenim. No intentar inventar la roda per conservar una cosa que hem destrossat. No? Ell ho deixa molt clar. Qui també està molt amoïnat, hi ha molts articles. O sigui, si busqueu per la petjada hídrica a partir de la IA, de la petjada ecològica de la IA, us sortiran totes aquestes informacions. Tot això és molt recent, vineu, abril del 2023. Aquí també es fa una sèrie de solucions, de propostes. No? Diu, bueno, es pot aprofitar... Diu, amb l'aigua d'aquests centres de dades, després es podria aprofitar per ambientar, aprofitant l'aire fred de l'exterior quan les temperatures ho permetin, se pot utilitzar aigua no potable i reutilitzar aigua tèbia per escalfar oficines i residències, és a dir... També una altra manera seria, en comptes de tenir aquests gegants centres de dades, una cosa que jo trobo que és utopia, però animar diversos milers de centenars de milers d'usuaris a col·laborar en la formació de models, o sigui, entrenar models de manera col·laborativa, de manera que el consum energètic no estigués concentrat i estigués dispers. Bueno, aconseguir més eficiència en l'emmagatzematge d'energia, que això és una de les assignatures també pendents i em sembla que la tecnologia ara ens està marcant això. I aquí un altre paper en diferents autories, pues això, no? Com podem fer que la petjada hídrica vagi a menys, no? I el resum del resum d'aquest paper, que no entrarem ara, vindria a ser augmentem la transparència. A veure si podem saber del cert de què estem parlant, si podem saber del cert de quin consum estem parlant, de quina és la despesa que s'està fent i com podem avançar, no? Bueno, algunes solucions. Hi ha molts projectes, ja són tot projectes, d'acord? El que es presentaré, i podria haver portat 25.000, però he portat 5 casos de diferents projectes de com fer, bueno, que ja s'està pensant en com la intel·ligència artificial pot ajudar a fer un planeta més sostenible. És a dir, el tenim destrossadíssim, però anem a veure si la tecnologia ens ajuda a revertir-lo una miqueta i a fer-ho millor. Això és un Gartner, que és una consultoria tecnològica que ajuda a empreses a estar per aquesta solució. Diu, bueno, podem tenir una intel·ligència artificial que ens ajudi a fer projectes sostenibles i podem tenir una IA més sostenible alhora. És a dir, pensar com podem fer reduir aquesta petjada hídrica o petjada de carboni també. I el total és el que ells entenen com concepte d'IA sostenible, que vindria a ser això. Anem a fer projectes i anem a millorar la IA perquè sigui també més sostenible. I a partir d'aquí, aquí us ho poso, bueno, què cal per això? Pues tenir consciència de que tenim un greu problema i la voluntat de voler resoldre el problema. Jo poso interrogant els ODS perquè això podria considerar-se un altre capítol, no? Però sí que si aconseguéssim aquesta fórmula que posen aquí, que no és tan fàcil, jo trobo que és bastant difícil que vagi a la part i tenir una IA sostenible, doncs podríem avançar una miqueta. Anem a alguns d'aquests projectes que estan en marxa. Tornem al BCC, al Supercomputing Center, no? I jo us deia que el Mare Nostrum, gràcies a ell, que tenia sí, aquesta despesa energètica i aquesta petjada, però s'estan fent projectes realment molt interessants en aquesta línia de fer una millora del canvi... Bueno, per millorar el que és la petjada de carboni.
Hi ha un, aquí tinguin diferents punts, composició atmosfèrica, predicció climàtica, us ho explico. S'està investigant la qualitat de l'aire i com desenvolupar eines que permetin predir els episodis de contaminació que tenim a Barcelona, però també a altres ciutats d'Espanya i suposo que aviat de fora. S'estan fent temes de climat, predicció climàtica, s'estan fent serveis per la gestió de l'agricultura i l'aigua, el pronòstic oceànic, estudi de ciclons tropicals o estudi d'on es fa, on és més eficient instal·lar un molí de vent. No? Aquests són projectes etiquetats així. No? També s'està estudiant com optimitzar els centres de dades, com reduir aquesta petjada ecològica dels seus propis centres de dades. No? També s'estan fent projectes que traten de simular terratrèmols, detectar la presència de fluids a grans profunditats de la Terra o analitzar també la superfície de la Terra. I, com ja ha comentat a l'inici, s'estan investigant, no?, com podria ser la millora del transport i de la contaminació en ciutats com Barcelona, i s'està fent un projecte que va venir a explicar-ho també fa unes setmanes aquí una de les seves investigadores, la Paula, no ho sé pronunciar, Svac, una investigadora del Supercomputing Center en Ciències Socials, i és un projecte de bessons digitals o digital twins. I en què consiste? Doncs es farà, té una durada de 4 anys, és un acord amb l'Ajuntament de Barcelona, i en aquests 4 anys s'intentarà replicar la ciutat de Barcelona per veure, per fer prediccions, provar quina incidència poden tenir l'aplicació, o sigui, l'aplicació de certs projectes que tenen de mobilitat, quin pot ser l'impacte que poden tenir algunes polítiques públiques que es volen fer a la ciutat. Llavors, en comptes de provar-ho directament en la ciutat, es prova amb aquest simulador digital, aquesta ciutat digital bessona, i a partir d'aquí es prenen decisions. En aquest cas, l'Ajuntament de Barcelona el que és el servidor de dades que necessita aquest projecte, i el BCC és el que aporta tota l'experiència de la investigació. Aquí ho teniu, amb enllaç i tot. És un projecte que acabarà, si tot va bé, el 2027. Això ho he agafat, no sé si algú d'aquí és de Manresa i pot aportar alguna cosa més. Fa poc va sortir que s'estava també treballant, Aigües Manresa col·labora en un projecte que combina intel·ligència artificial i satèl·lits per conèixer l'estat de l'aigua d'aquest llac, el llac de l'Agulla. En concret, el que fan és monitorar i anticipar-se a possibles empitjoraments de la qualitat de l'aigua i de la superfície, no? amb imatges satel·litals, i tot això la intel·ligència artificial ajuda després a analitzar i a predir que han de fer. També pot ajudar en aquest sentit a detectar fuites d'aigua o a solucionar problemes de malbaratament que puguin tenir lloc en certs municipis. Si això ho fa, després els polítics dels municipis tindran un altre problema, que és com apliquen després mesures per restringir l'aigua. Però aviat ja estem tots en sequera i aviat tindrem ja, almenys aquí a Barcelona, segur que aplicar-nos restriccions. No? Bé, més coses que s'estan fent des d'aquí, des de Barcelona. Aquesta és una empresa que jo ja la vaig mencionar en l'informe que us he explicat el 2020. Està ubicada a Barcelona i aquesta empresa, el seu director em va explicar que, clar, les imatges satelitals són molt cares. Una empresa petita o és igual un sector, l'agricultura, no sempre es pot fer servir aquestes imatges satelitals perquè tenen un cost enorme, i el que fan ells és com subscriure't a un servei d'imatges satelitals, i a partir d'aquí el que pots és mesurar moltíssimes accions i preveure moltíssimes accions. Ell, per exemple, em va dir: si tens un gasoducte que creua Sibèria o la Patagònia, verificar l'estat de la instal·lació per temes regulatoris o de seguretat o perquè s'ha desbordat un riu o han caigut arbres és molt complicat. En canvi, i té un cost enorme, en canvi, amb una subscripció a imatges satelitàries de la zona en què t'interessa tu exclusivament pot ser molt útil. I el que ells ofereixen també és tota la IA que hi ha al darrere de l'anàlisi d'aquestes imatges satelitàries. Els algoritmes analitzen en temps real tot el que diuen aquestes imatges. Si hi ha cotxes afectats per una inundació, quants són? En temps real pot saber també quantes hectàrees hi han sembrades en un país,
un productor d'aliments que depengui d'aquesta matèria primera per a la producció pot saber-ne l'inventari, etc. Moltes aplicacions a partir de les imatges satelitals i també la IA, l'analítica. I aquest és un informe Pricewaterhouse UK que el que fa és una consultora privada, diria, que el que fa és estimar l'impacte econòmic i d'emissions d'adoptar la IA a l'agricultura, a l'aigua, a l'energia i al transport. És un informe que us deixo aquí. Està enfocat als ODS i al 2030 com a marc temporal, i algunes de les propostes que presenta és que la IA pot analitzar totes les dades de sensors terrestres per vigilar l'estat dels boscos en temps real i a gran escala, amb una alerta a temps per evitar incendis, a més d'investigar les causes d'una deforestació, pot ajudar a donar millors conclusions sobre com reduir la contaminació atmosfèrica, detectar zones de mala qualitat de l'aire, etc. Així també reduir costos sanitaris, etc. Tot com veieu, hi ha els projectes que la IA realment ajudaria o ajudarà, perquè són projectes en funcionament i que s'estan plantejant solucions en diferents sectors i àmbits. I ara és el moment que jo he fet el canvi. Aquest és el vídeo que us poso ara, és el vídeo d'una tecnològica, Google, que tot i també tenim una considerable petjada de carboni i podem sospitar molt del vídeo promocional d'un producte que ells llencen, asseguren que amb aquest projecte va en la línia de fer el planeta més sostenible amb intel·ligència artificial. El que veureu ara és un projecte que anomenen Green Light, i consisteix que ells diuen, han analitzat que el transport en carretera emet bona part de les emissions que tenim a les ciutats, no? I que els semàfors és justament on la meitat d'aquestes emissions provenen de l'acceleració del trànsit i l'aturada del trànsit, sobretot en semàfors, no? I una part d'aquestes emissions es poden evitar optimitzant els semàfors, els temps dels semàfors. I us passo el vídeo. Hola. Digues? No crec que hagi de sonar. Ui, això s'ha anat moltíssim enrere. S'ha anat no sé quants vídeos enllà. Hacking! No, torno a... Sí, ha anat corrents el vídeo sol. Com s'atreveix? Espera, torno a posar-ho... Està en pantalla completa. Disculpeu que... I ara? L'havia... És aquest? Bueno, si no passarem, eh? No. No es veu? Can Google help... lo busco. Can Google AI help cities? Vale. Vale. Ara no es veu això? Això era una pausa publicitària. Vale. Vale. Bueno, a veure si ho entres aquí. Ara ho tindrem. Doncs aquest projecte que es diu Green Light, com us dic, utilitza la intel·ligència artificial i les tendències de conducció de Google Maps. És a dir, tots utilitzem Google Maps. Ells diuen, si Google Maps ja està en tot el planeta, aprofitem això i aprofitem la intel·ligència artificial i anem a modelar els patrons de trànsit i crear un flux de trànsit millor, i així hi haurà menys emissions. Què us sembla? És una possibilitat, no? Els primers números que ells han ofert, que han donat, indiquen que es pot reduir fins a un 30% les parades del trànsit, i això suposa una reducció del 10% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle al planeta. L'han utilitzat ja a 12 ciutats del món, està present en 70 semàfors, des de Haifa, Israel, Bangalore, ja ho esteu veient? Poseu en... Sí, en gran. I ara aquí llegiu perquè no hi ha so, però es pot entendre, no?
tots aquests... Vale, aquestes són les interseccions, els semàfors, no? I diu, bueno, doncs anem a fer, si això passa a tot el món, anem a fer alguna cosa que pugui servir per estalviar. Tenim una oportunitat enorme. I aquest és el projecte GreenLike i està utilitzant la intel·ligència artificial de Google per reduir les emissions a les ciutats. I analitza enormes quantitats de tendències que deixem cada dia en el Google Maps, en l'ús del Google Maps, i el que fa és optimitzar la coordinació i el flux d'aquests semàfors. No us havia pensat que podríeu fer servir la Google, la IA, per... Clar, diu, es poden, en aquests semàfors, en interseccions, es pot estalviar combustible i reduir les emissions fins a 30 milions de viatges en cotxe al mes. Aquest és el reclam que posen, eh? Ens podem creure l'anunci, no ens el podem creure, però la idea, no sé què pensareu vosaltres, si tots ja fem servir Google Maps, aprofitar les tendències d'aquesta eina més en la IA que ells tenen, doncs per què no? I, bueno, i aquí et deixen això. Tornes a la presentació, moltes gràcies. Més exemples. Sí. Més exemples. Algun més? Algun més? No passa res. Baixa, està per aquí. No, tranquil·la, aquí. Vale. Doncs aquest que us mostro ara, no sé per què no es veu aquí. Ara sí, aquest que us mostro ja és una mica antic, però va en relació a la conservació de la vida salvatge, no? És com ho venen. Els ossos polars, com sabeu, estan en risc d'extinció. I aquí aquesta és una col·laboració del zoològic de San Diego i d'una empresa, Northrop Grumman Corporation, que van financiar un projecte per estudiar el comportament dels ossos polars, i això ho feien mitjançant sistemes d'avions no tripulats o drons, no? Molt sofisticats, que ajudaven a controlar tant l'activitat dels animals com la formació del gel. Amb eines d'IA després analitzaven totes aquestes dades i el projecte intenta evitar que l'extinció de l'os polar i protegir més el seu entorn. No? Aquestes dades, diuen en el projecte, en última instància ajudaran a informar més per conservar l'espècie. Aquest és un altre, la Green Web Foundation és una organització independent sense ànim de lucre que el que ens fa és conscienciar de si de l'energia verda i si la internet que tenim i que estem fent usar, això ja és a títol individual. Si posem aquí la nostra pàgina web, de fet he posat Ateneu BCN, ens ha dit que tenim un servidor no contaminant, obert, d'acord? I el que ara ve a continuació són un munt d'informes i de prospectives que dan a entendre o que donen, ens situen més en quin moment estem en respecte a la IA i perseguir aquesta fita de ser cada cop més sostenibles. No? Això que veieu és un article que té aquí diferents sectors, des del canvi enfocats a l'agricultura, a l'extracció de recursos marins, etc. I aquestes circumferències el que indica és la quantitat de vegades que en un munt de codis de sostenibilitat s'han mencionat per part de governs i d'empreses la millora o la part, sí, els riscos i la part ètica de la IA. Sabeu també que la IA tenim a tocar una llei d'intel·ligència artificial europea important que ens dirà, ens protegirà de riscos i discriminacions. I el que jo he fet és en aquest anunci del maig d'aquest any, que es diu estem ja a quasi res de tenir aquesta llei, és una nota de premsa això, marcar les vegades que parlaven del medi ambient, de la protecció del medi ambient, se'n parlen unes quantes vegades però de manera molt general, no s'entra en detall en aquest aspecte, però sí que es té en compte. Un altre paper superinteressant d'investigadors on us deixo, són professionals de machine learning que són molt conscients de l'estat general del medi ambient i troben que és important
treballar més per avaluar les emissions de carboni generades per aquests models i recomanen el que els investigadors poden fer, els investigadors de machine learning, i el que la indústria que genera aquests models podria fer, no? I aquí també estan una sèrie de... Aquest és un paper molt extens i donen molts detalls. Per tant, conclusió d'això, hi ha preocupació, hi ha interès, hi ha, tenim lleis que van endavant, però encara és tot molt recent. Aquí teniu el que és el Codi de Conducta Internacional per a les organitzacions que desenvolupen sistemes d'IA i que té com a objectiu promoure una IA segura, fiable, etc. I a més, també amb tots aquests inputs sostenibles, no? Bueno, són promeses, això és d'octubre del 23, fa res, no? Es comprometen a treballar de forma proactiva per gestionar els riscos dels sistemes d'IA, inclosos els impactes mediambientals i climàtics, de tal manera que es puguin aprofitar els seus beneficis. Amb això, vull dir, no és que no s'estigui pensant, no és que no s'hagi deixat escrit, no és que no es tingui en compte, però estem, això és d'octubre del 23. Aquí teniu un altre report, aquest cas de les Nacions Unides, sobre els digitals public goods, no? Els digital public goods que vindrien també, i aquí mencionen bastant explícitament aquest retorn cost-benefici de la tecnologia, en concret de la IA, a la qual li dediquen un capítol dins de totes les tecnologies que tenim. Això és del juny del 2020, etc. Més prediccions, aquest és un informe del Pew Internet Research Institute, que Pew Internet Research Institute, que també consells dels pitjors canvis i els millors canvis, amb, no sé, amb una gran quantitat d'experts que entrevisten aquí i que amb l'horitzó del 2035. I el que veieu aquí, que és ja per acabar, és, abans us he ensenyat aquest informe del Human Centered Artificial Intelligence de la Stanford University, i el que veieu aquí és l'opinió que té les persones de si la IA ajudarà o perjudicarà a la població en els pròxims 20 anys. I aquí veieu que la majoria diu que ajudarà, i al final hi ha alguns que no saben, aquí diran, aquí són els que perjudicarà, però els optimistes guanyen sobradament. I després és curiós també aquesta imatge, que des de quins països estan dient els optimistes que la IA ajudarà, principalment des d'Àsia. D'acord? Aquí a Europa estem una mica més escèptics, i a Àfrica ja són els que estan més per sota, no? Bé, és la visió que té la gent. Jo us he preguntat a l'inici quins de vosaltres creieu que això és una utopia, que la IA ens pot ajudar o no. I ara jo no sé si us he canviat la visió o no. Vull acabar amb el nom d'aquesta, citant-vos a aquesta investigadora. Ella va estar aquí, això és el CCCB, ahir a la tarda, Catherine Hales, és una de les màximes expertes actualment en intel·ligència artificial de la Universitat de Califòrnia en Los Angeles, i ella va dir una frase que vaig recollir per acabar. Tota la seva exposició va centrar-se en el ChatGPT, en com funciona, en què provoca, la diferència del cervell humà, les màquines, etc. I al final de tot va deixar aquesta frase, que us la tradueixo i us la dic per si des d'allà no es veu, que diu alguna cosa així com: a menys que hi hagi un col·lapse mediambiental o una catàstrofe global, les trajectòries evolutives dels humans i de la intel·ligència artificial estan inextricablement unides. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Carme, per aquest aclaparador panorama.
amb moltíssimes dades, moltíssimes preguntes damunt de la taula. Segur que ara sortiran moltes perquè és un tema inacabable, de fet. I molt interessant també aquesta reflexió final que ens comparties. Bé, que com deies, la IA està aquí per quedar-se i no la podem oblidar o desaprendre, no? Llavors, a mi em sorgia una pregunta de moltes qüestions que has parlat, que és quan es parla d'aquest consum desorbitat d'energia, cal veure també quina és la sensibilitat o l'ètica, o dir-li com vulguis, l'aproximació dels principals actors d'aquesta indústria. Poso un exemple només, i ja ho comentem. Fa poc, l'enginyer en cap d'intel·ligència artificial generativa de Meta, Sergei Edunov, va contestar que la solució del problema del consum energètic de la IA és relativament senzilla, no? Per ell n'hi havia prou simplement en posar dos reactors nuclears. Val? Aquesta va ser la resposta. Posem dos reactors nuclears i assumpte solucionat. Malauradament, Microsoft sembla que també va en aquesta línia i té bastanta afició al tema de solucionar-ho amb aquestes fonts d'energia. I quina és la teva visió, la teva opinió, després de tot aquest treball que s'ha estat fent, de fins a quin punt s'estan contemplant altres alternatives basades en energies renovables, fins i tot, com comentaves, sistemes d'aprovisionament mixtes, etc., que poguessin donar una solució realment més sostenible, que no pas anar afegint més en el parc nuclear mundial. No? Jo crec que aquest mica no va, però bueno. Si vols, compartim això. Sí, compartim aquest. Bueno, no s'encén la llum, o sigui que... A veure, és la meva opinió, tots podeu tenir la vostra, i estaré encantada de que l'expresseu aquí. Vull dir, tot és una qüestió de voluntats. La tecnologia per fer les coses bé existeix. Les investigacions per fer productes o eines que contaminin menys, que deteriorin menys, existeix. Us he mostrat un munt de papers, d'informes, els consells. És una qüestió de voluntat. Per què dic això? Perquè la voluntat exigeix uns diners, que hi hagi, exigeix un pressupost, si parlem de governs, exigeix un potencial econòmic a una empresa, tenir la voluntat de tenir aquesta mirada verda, ecològica, sostenible. I això, tots els que esteu aquí, que esteu en l'àmbit més tecnològic, sabeu que després no només cal la voluntat i calen diners per portar a terme això, o col·laboracions o projectes de coneixement obert com el que hem presentat, no? Que dic, bueno, una universitat no pot, però potser unes quantes universitats i on el benefici sigui per a tothom, sí. La tecnologia hi és, el coneixement hi és, existeix la possibilitat, cal aquesta voluntat. I aquesta voluntat xoca amb interessos, òbviament, econòmics, no? En alguna de les coses que he llegit aquests dies deia una cosa molt clara i era com l'acadèmia no pot competir amb les actuals tecnològiques. Els investigadors no poden competir amb les actuals. Llavors, o s'inventa un sistema de col·laboració acadèmic que vagi en aquesta línia, o les tecnològiques... ja ho hem vist, els darrers 5 anys, 10 anys, van en la seva línia de, òbviament, oferir-nos coses més atractives que es vagin mantenint amb ells i van investigant. Clar, és el que passa aquí, crec que en la xerrada que també van venir amb Simona Levi aquí ara fa unes setmanes, no? En aquest cicle, que ella deia... Si apostem més per al programari lliure, podem aconseguir que hi hagi més desenvolupament local de programari lliure i no haver-nos de vendre a Google, que està en totes les nostres escoles. Doncs traslladem això al tema sostenibilitat, mediambiental. Clar, què cal per apostar més per programari lliure, perquè hi hagi un Google, en comptes d'un Google Suite a les escoles, un Catalan Suite a les escoles catalanes? Doncs cal que s'hagi primer apostat en desenvolupament d'aquest sector de comunitats de programari lliure durant anys i que a partir d'aquí surtin
petits projectes, grans projectes que puguin donar aquest Catalan Suite a les escoles i que realment no haguem de dependre, o que les escoles privades depenguin de Google, però les escoles públiques no. O que tinguin les escoles públiques l'opció de dependre o no d'una tecnològica o d'un programari lliure creat de manera local i apostant. Com això no s'ha fet, quan jo pregunto en una escola, em diuen, home, és que una professora, o sigui, Google m'ho soluciona tot. I això està passant en el medi ambient i això passarà en moltes altres coses. Per què? Perquè té un potencial de personal, d'investigació, de recursos que ningú pot competir, cap govern pot competir amb cap tecnològica actualment, ni en recursos, ni en personal, ni en desenvolupament, ni en investigació. Estem en aquest moment i ara parlem de la sostenibilitat, però quan parlem d'altres aplicacions d'IA on ens juguem bona part dels drets humans, perquè no s'estan tenint en compte els aspectes més ètics i de no discriminació i de protecció dels drets humans, no li pots exigir res a una privada. No li pots exigir res. I tots estem consumint el producte d'aquesta privada. Perquè ens fa la vida més fàcil, simplement, i ens la fa. O sigui, aquest és el meu punt, eh? Ho sento. Sí. Sí, no. És reflexió en obert, eh? Sí, sí, i tant. És que quan estem parlant de sostenibilitat i de tecnologia hem de parlar de democràcia, hem de parlar d'autoritarisme o de centralisme, perquè clar, el preocupant és veure com aquestes tecnològiques estan vinculades amb un model tecnològic i sobretot energètic altament centralitzat, contrari amb el que s'aspira amb la sostenibilitat. El moment en què veus que empresaris de Google estan fomentant als Estats Units nous reactors nuclears i noves tecnologies, i com la intel·ligència artificial està vinculada a la fusió de la fissió nuclear i l'ITER que tenim aquí i tot això, tot aquest món tecnològic que no té control democràtic, no l'ha tingut mai. Llavors estem ja abocats en un procés d'autoritarisme i de centralisme que difícilment hi pot haver-hi una llei del Parlament Europeu que hi posi fre, perquè és que esclar, hem deixat que vagi massa lluny aquest procés, no? No hi ha hagut principi de precaució. El principi de precaució que hauria de ser aplicat democràticament, deixem entrar les tecnologies amb una rapidesa i una facilitat enorme. Els productes químics que cada any surten al mercat a Europa no tenen cap tipus de control. Ara ens trobem amb l'aigua de la sequera. S'ha preguntat la gent els nous productes que en aquests moments no reciclen les depuradores i que reprem una aigua que té ja uns productes que dintre d'uns anys es demostraran cancerígens, els PCFs, els dioxines, tots aquests productes que no analitza l'aigua de Barcelona. És un dir. Doncs això posat a nivell d'intel·ligència artificial, no li acabem de veure una resposta clara. No sé com ho veieu. No sé com ho veieu. Evidentment, no es pot anar contra el progrés, però l'aplicació de la intel·ligència artificial jo la veuria en funció de que si s'apliquen tecnologies dolces. És a dir, la intel·ligència artificial aplicada a les energies renovables, perquè són descentralitzades i permeten un control de la ciutadà del procés energètic. Al moment que la intel·ligència artificial s'aplica a la fusió, a la fissió nuclear i a les grans megatecnologies, el procés democràtic i de participació és nul. Per tant, si ja domina aquest model, domina sobre l'altre, ens trobem aquí amb una falsa visió de la sostenibilitat. Per un cantó, molta propaganda i eco-washing derivat d'això, i per altra part una mentida permanent, una falsa il·lusió de que la gent pot participar democràticament en tot això que tenim, no? Però bueno, aquí és un discurs, un debat profund que no sé com es pot portar als parlaments. Bona tarda. Santi, bueno, que ha la nueva intervención que ha introducido. Avui en día tenemos un seminario sobre los estudios. El libro que hemos trabajado ha estado el libro de Jeremy Rifkin. Jeremy Rifkin. Comentari que també
seminari, li hem criticat que és una exposició de les perquè sense una força coercitiva, sense una inclús coercitiva en sancions i altres coses, no es pot fer res. Sí, que inclús ell parla, la frase que viste del llibre que el coneixes, no? Ell parla d'una pariocràcia, no? Una com la democràcia participativa, una democràcia horitzontal, no? Lateral, distributiva, etcètera, no? Però sense ninguna força que impliqui a la societat, a les grans empreses, perquè una altra part ell també està molt bé, està assessor de les grans empreses. Vull dir que amb aquesta democràcia participativa, no participa. Yeah. No participa. Ja no participa. Bueno, no ho deixin per referència a simples casos, no? De participació. Però la gran qüestió són els interessos creats de les grans companyies. Els seus interessos sense tenir una perspectiva de futur. Bueno, què penses sobre, jo no diré, què penses tu sobre una força, la una força coercitiva que obligui a salvar el planeta i l'existència de l'humanitat? Jo crec que Santi ho acaba de dir aquí, és impossible, és impossible. Però és molt difícil, jo no crec, perquè aquí hi ha els interessos de les empreses també al darrere. Ja de fet, en aquesta llei d'intel·ligència artificial europea, que serà la primera, si no estic equivocada, la primera en el món, ja s'ha discutit molt i ja porta molts anys d'esborrany en esborrany, perquè un dels problemes que s'ha discutit més és aquestes sancions que podrien tenir les empreses que fan productes d'IA, si són massa, si la llei és massa sancionadora, pot perjudicar el mercat d'alguna manera, per entendre's, no? I llavors això tampoc és una solució, o podria restringir la investigació, o podria ser un aturador, un fre per l'evolució tecnològica. Llavors tots aquests podries, doncs potser en algun, si fem molta sanció o la llei és molt sancionadora, alguns dels projectes que he mencionat i que estan destinats a la millora del medi ambient o a ser o aconseguir predir i evitar catàstrofes ambientals o reduir o gestionar millor els recursos, doncs algun d'aquests projectes, si la llei és molt sancionadora, potser tocaria algun punt en què tampoc podria portar-se endavant. Llavors, digue-li per això, digue-li pel risc que els governs volen del tot mullar per retallar les ales a les tecnològiques, el que sigui, jo ho veig complicada tirar endavant la teoria d'en Rifkin, que he seguit durant molts anys en diferents llibres, que ha proposat un munt de coses al llarg d'aquests anys. Sí. Gràcies per la seva aportació igualment. No sé si ella tenia una pregunta. Sí, per complementar això que comentàvem ara,
Tinc entès que l'orientació de la legislació europea està en la direcció com el model japonès, no? Que comentaven, que era un model en el qual és una solució de compromís, ja veurem com s'acaba de materialitzar, però en la qual no, diguéssim, el control no s'exerciria tant sobre la tecnologia en si, no seria un control tan tècnic, sinó sobretot en l'aplicació d'aquesta tecnologia, en l'impacte. Llavors això donaria més llibertat, per dir una manera, de desenvolupament, perquè no, entre cometes, no demonitzaries cap tecnologia, però estaríem molt atents a l'impacte social d'aquestes. No? I als riscos, exactament. Sí, alguns comentaris ràpids. Gràcies per la conferència, que és molt interessant. Primer, una cosa que jo crec que la gent es confon, quan es parla d'intel·ligència artificial, es pensen doncs, que es compra una màquina que és d'intel·ligència artificial i la tenim aquí i l'apliquem. L'intel·ligència artificial són un reguitzell d'algoritmes, de milers de milers d'algoritmes, que molts són d'estadística de bioinformàtica. I aquest dia, bàsicament, estem fent bioinformàtica. En el cas, estem fent poca intel·ligència artificial. Estem fent comparacions estadístiques basades en dades. Aquí, un segon punt de reflexió, potser per tindre un viatge de salut, perquè treballo en salut digital, i tenim un drama autèntic, que és en tot arreu, però segur que encara més. És que no tenim dades. Exacte. No tenim dades estructurades. Per tant, és una cosa que és dramàtica, perquè l'estadística i l'informàtica fa molts anys que existeixen, i aquestes dades ja es necessita l'estadística. I no s'han recollit, no es recullen estructuralment, adequadament. Almenys des que existeixen computadors, s'haurien d'haver recollit les dades de forma estructurada per ara tenir aquests algoritmes que no poden interpel·lar dades escrites en literatura mèdica. Exacte. I d'aquí també trec, i agraeixo que hagis parlat del risc del Twins, però amb salut, és un projecte ambiciós que pel segle XXI s'espera que cada nadó europeu tingui un digital twin. O sigui, un repositori de totes les dades, perquè és un metge, no sabem si una analítica d'un nen de 2 anys té una connotació a la vida adulta. Exacte. I què hauríem de fer si n'hi ha fet? Guardar-la com a mínim, no? No ho fem. Fem això a la base. I això d'aquí acabo. I volia només una cosa també no relacionada amb això, perquè m'ha agradat molt que comentessis el blockchain, però no he entès molt bé per què ho feies. Perquè, clar, és una tècnica que implica algoritmes, però clar, i al darrere hi ha un canvi de model administratiu, polític, de garanties, de tot. Perquè el blockchain implica que ens convertim tots en controladors de tots, hi ha moltes feines d'aquestes clàssiques que desapareixen. Jo no sé si la gent sap doncs, que les loteries, per exemple, no és cap notari, les loteries en molts països no existeixen. Perquè no hi hagi d'un cert país, etc., amb una certes connotacions. I el blockchain soluciona i abarateix moltes d'aquestes coses, els bancs i moltes coses d'aquestes. No? Que per tant és una cosa que desenvolupa molt bé, però jo crec que aquí tenim un escull polític enorme. És un canvi de model de vida, de societat totalment diferent. La menció era per la despesa energètica que suposa minar encara la moneda. Aquí una cosa per un moment. La despesa energètica penjada de carboni és una raó, però vull dir, aquí és una qüestió d'escollir l'activitat humana cost, amb què volem deixar la penjada, no? Em volar 50 vegades a Amèrica o obtenir una intel·ligència artificial que ens solucioni la vida. En medicina, si pots dir amb tota certesa, que serà espectacular el canvi que la medicina tindrà quan expliquem tot això. A l'MIT que comentava, és un algoritme que diagnostica el càncer de mama en 4 anys d'antelació. La pacient tingui el càncer de mama. Aquestes coses són molt importants i agraeixo la seva aportació en l'àmbit de la salut. Precisament en l'informe que he mencionat, una de les persones entrevistades és una experta que treballa en IA i salut i el titular que em va donar era necessitem donants de dades. Sí, exactament el que està explicant vostè, perquè tots els projectes que es volen fer amb intel·ligència artificial per detectar possibles solucions a malalties com el càncer, doncs això sí que seria, en qüestió de consum energètic benefici, una aportació enorme. Això sí que ho posaríem a la balança, a canvi de si després tenim un possible diagnòstic diferent o predir o poder evitar moltes de les malalties que tenim actualment, doncs si tinguéssim dades. I hi ha un gran problema amb la recollida de les dades i amb la donació de les dades personals per avançar en aquests temes. Però la intel·ligència artificial es presenta com una tecnologia que pot ajudar molt, la veritat és que sí, en això. I el blockchain encara queda.
perquè sigui un ChatGPT en el sentit de massificació d'ús, no? Llavors, fins que voluntat de governs de voler-lo posar, no? Voluntat, aquí ja he mencionat el govern català, hi ha tot un projecte de fa anys que té la voluntat, o tenia la voluntat d'aplicar-ho, voluntat de voler canviar tots els processos que significarà. Són canvis molt radicals, però que en l'àmbit de la salut, com vostè diu, pot ser molt beneficiós. Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies per la ponència, ha estat meravellosa. I jo tenia, bueno, preguntes molt breus. D'una banda, en referència a l'última frase sobre el col·lapse que heu comentat, que, bueno, que és inevitable, que ja heu contestat que és senzillament amb qüestions econòmiques i que una voluntat ha d'estar acompanyada amb això, amb pressupostos i amb voluntat. Les meves preguntes anaven, d'una banda, el que has comentat al principi, que efectivament ara amb tota la sequera ja s'estan aplicant restriccions d'aigua, però jo em pregunto com es pot fer efectiva per desconeixement una restricció d'aigua, és a dir, tallaran l'aixeta, tallaran subministraments. D'altra banda, hem parlat de desalinitzadores i a mi em sonava que també hi havia una possibilitat de regenerar l'aigua amb regeneradores o bé depuradores, és a dir, l'aigua que d'alguna manera ja està, ja hem fet servir, doncs reutilitzar-la, netejar-la i reutilitzar-la potser seria més sostenible o més pràctic que no pas agafar l'aigua del mar, que al final és el mateix, és esgotar aigua que existeix. I per últim, per què les empreses privades no estan, si ho entès bé, subjectes a principis ètics de la mateixa manera que també ho estan els ens públics? Vull dir, fa molt que vaig deixar la carrera de dret, però tot està subjecte a una base legal, és a dir, les empreses privades poden existir perquè hi ha uns permisos, perquè hi ha unes consideracions, de la mateixa manera també s'haurien d'adaptar i de seguir aquests principis ètics per continuar el desenvolupament de la seva activitat. Moltes gràcies. A tu per venir, per escoltar. Lo de les desalinitzadores no era una proposta meva que jo deia, sinó era un paper d'un expert que deia que seria, bueno, que interpretava la desalinització com una possible solució i ell després contraargumentava dient no, millor que conservem l'aigua que tenim i segurament aquesta solució que deies tu, no? Pues és de depuradores, és més, és també una altra de les solucions que s'està presentant, no? Sobre els codis ètics, no ho he presentat aquí, però hi ha codis ètics en totes les empreses i tots els governs tenen el seu codi ètic i tots, però també em va dir Alejandro Martelero, que és un dels relators més experts en intel·ligència artificial de la Unió Europea, que l'ètica no obliga, l'ètica no és llei, l'ètica són valors, principis. I vaig entrevistar a una catedràtica d'ètica, Victoria Camps, i em va dir l'ètica són principis morals que si volem els complim i que cadascú els entén d'una manera diferent. Si jo faig una pregunta en aquesta sala de què significa per a vosaltres transparència, a més que em direu, Carme, defineix una mica més la transparència en quin context, segur que tindríem diferents opinions de què és la transparència. Si jo parlo de privadesa, si jo parlo de ser o no, tenir o no tenir discriminacions, tots els valors ètics que recullen tots els codis ètics de tots els governs del món, des de la Xina, Estats Units, fins a tot el que recullen les guidelines europees que ja fa anys que s'estan projectant, es poden interpretar de diferents maneres. Alejandro Martelero em deia no és el mateix l'ètica que poden tenir a Rússia que la que tindreu aquí a Catalunya, perquè entendrem de manera diferent la manera, o sigui, com vivim, què significa per a nosaltres, discriminació, dret social, ho haurem valorat de manera diferent. I això no és una llei. El que és llei és, com deia el senyor, sancionador, però l'ètica, seguir un codi ètic o no, ningú et pot sancionar si no el segueixes. De fet, comentàvem aquí abans de començar que la responsable d'ètica de Google, Tiffany Gebrud, va ser acomiadada de Google fa 3 anys perquè en un projecte ella es va negar a tirar-lo endavant perquè podria en el futur incomplir certes coses que deien el codi ètic de Google i ara és fora.
però ho va denunciar perquè la seva integritat no li permetia aquesta contradicció. No? Llavors, estem en aquest moment. Jo no he sentit mai a parlar d'ètica tant com des que hi ha intel·ligència artificial. I estem parlant d'això perquè resulta de que és un producte que s'ha posat aquí a la societat, que ningú l'ha auditat o ha assegurat el que ens asseguren els medicaments o altres productes, i no obstant ja estem tenint repercussions negatives d'alguns errors molt greus que han passat, bé perquè hi ha governs que l'han aplicat en la millor de les intencions i l'empresa que l'havia venut aquesta IA s'ha equivocat o l'ha entrenat amb dades esbiaixades i ha provocat desastres, o bé perquè companyies tecnològiques han creat un producte que després han tingut també les seves conseqüències. No? Llavors, estem en aquest moment que és fascinant que puguem estar tots aquí pensant, donant-li voltes, cadascú després s'ho portarà a casa, farà o no el que... I els investigadors continuaran investigant i els centres tecnològics continuaran funcionant perquè el món necessita la tecnologia des de que som humans. I la tecnologia d'aquest moment és la intel·ligència artificial, per això... L'última frase, que no era meva, sinó d'aquesta gran investigadora que vam tenir ahir a Barcelona, que diu inevitablement la intel·ligència artificial, és a dir, la tecnologia i les vides humanes van unides i el que hem de fer és el millor possible aquesta evolució, no? Tenint en compte tot això, no? Que estaves explicant o comentant tu també. En primer lloc, moltes gràcies per la síntesi i espero que aquest document sigui accessible en algun moment. Està a disposició. Bé, tot està enllaçat, els documents originals que veieu. Molt bé. No, jo només volia comentar dues coses. Una, que potser ja és hora, en comptes de parlar d'intel·ligència artificial, parlar, com deia en López de Mantara, en una xerrada que vam fer, parlar d'intel·ligències o parlar millor d'algoritmes i d'aplicacions. Perquè clar, avui hi ha dos grans models d'intel·ligència artificial, OpenAI i els altres. I quan dic els altres, vull dir inclús els de Meta, els de Google, etc. Però tots es basen en el mateix, en la captació de dades. I ningú explica d'on les han captat. Inclús Bloom, que també va començar l'any 2020, si no recordo malament, va ser quan OpenAI va presentar el ChatGPT-3, tampoc explica d'on treu els 150 milions de dades. Ho tens tot en obert, ara, si grates, ja potser et pot faltar alguna informació, però està tot en obert. I només poden haver trobat aquestes dades a través d'internet, a través dels servidors. Per tant, en el fons, les dades totes surten gairebé totes del mateix lloc. Però jo crec que és important començar a diferenciar perquè jo també crec que la intel·ligència artificial ha vingut per quedar-se. Això és inexorable. Ara, el tema és com l'aplicarem. I en relació al que dèieu d'Europa, aquí a l'Ateneu tenim un soci que es diu Jordi Asensi, que representa el govern d'Andorra a la comissió que està treballant la llei. I fa uns dies, davant de la informació de que Alemanya i França es negaven a aprovar l'informe inicial de la comissió i que havia aprovat el Parlament, es va explicar una cosa molt curiosa, i és que quan això passa, la Unió Europea crea una comissió a tres bandes: Parlament, Consell i el lobby de les empreses que han presentat al·legacions al projecte. Amb la qual sembla molt difícil que abans de final d'any es pugui aprovar una llei que segueixi els requeriments i les aproximacions que feia el Parlament i que s'acostarà més, com deies tu, al model japonès, fosc, i que només es basarà en controlar les aplicacions i els usos, però no sabrem encara com estan desenvolupats els motors que fan possible aquestes aplicacions. Després jo crec que hi ha un problema molt important. No tothom pot fer aplicacions d'intel·ligència artificial.
el Valero ens va explicar al CCCB que amb l'actual Supercomputing Center, el 4, fins que no tinguin el 5 o el 6, no tindran capacitat, per exemple, per fer les aplicacions que demanava el professor València per poder fer diagnòstics mèdics. Per què? Perquè necessitava processar 1,5 milió d'expedients de persones i això era molt difícil inclús amb el 4. I per tant, què vol dir això? Vol dir que dependrem exclusivament de tres grans motors: Microsoft, Nvidia i potser algun altre. Però que també hi ha dubtes de que tinguin capacitat. Però en principi, OpenAI està en els computadors de Microsoft, que per cert ha provat d'enfonsar servidors en el mar i ho va tenir que anul·lar. Té uns servidors a Noruega enfonsats no sé quants metres sota una glacera i no li funciona adequadament, ha de continuar funcionant. Per tant, és un món molt complex. Molt complex. I molt poc democràtic. No controlarem. I molt opac. Fosc, sí. I molt opac, molt. Perquè la complexitat és tan gran que al final només... I tu has dit una altra cosa, o no sé si ho anaves a dir, que qui fa aquests models els fan des de determinats països únicament. No? Mm-hmm. Que tornem a tenir aquí la conversa del CCCB, tant en Torres com en Valero, tenien molt clar que era molt difícil que Europa pogués fer el que ha fet OpenAI. La Xina sí. Ens dedicarem a fer aplicacions. Llavors, que seran molt importants, però seran aplicacions. Gràcies. Jo acabaré en seguida. Perquè el doctor m'ha fet el... Com anava a dir, ho ha dit ell. Sí, no ho dic. Ai de nosaltres sense la intel·ligència artificial. Ah, sí. Jo això entenc. Ai de la dona navegante, que l'únic que li pot salvar, per exemple, són els metges, els científics i la intel·ligència artificial. Ai del planeta, que l'únic que la pot salvar són els científics i la intel·ligència artificial. Que té els seus problemes. Oiga, ya que hay gente en avión, ¿eh? Y gastaremos menos y salvaremos gente que merece la pena. La inteligencia artificial es como Dios, es primordial a más del mundo. Eso que tiene usted, al ordenador, es inteligencia artificial, de alguna manera. Diga a todos los metges del mundo, a partir de demà treballareu sense ordenador. Fareu la recepta sense ordenador. Molt bé. És l'evolució. Aquí estem i anirem de la mà sense una altra manera. La predicció d'aquesta investigadora. Anem de la mà. Jo crec que de totes maneres la intel·ligència artificial no resoldrà els greus problemes de tipping point, és a dir, els punts que hi han sobrepassat. La intel·ligència artificial no tornarà el gel a l'Antàrtida. La intel·ligència artificial no recuperarà la selva de l'Amazònia perduda. La intel·ligència artificial no recuperarà les illes de corall que estan en aquests moments ja degradades per sempre. És a dir, que hi ha hagut el model econòmic i la pau econòmica que tenim en el planeta, és a dir, pau econòmica en cometes, entre cometes, perquè és com la pax romana, podria ser una pau econòmica que porta la guerra contra la natura. Però la intel·ligència artificial, amb això m'agradaria replicar-ho, no resoldrà el col·lapse que en aquests moments ja tenim. Perquè no retornarà el que hi ha, és irreversible. Vull dir, el desgel de l'Àrtic i de l'Antàrtida és irreversible. Això no ho resoldrà la intel·ligència artificial. És la meva posició. I la vinculació de la intel·ligència artificial amb la militarització, això no ho hem parlat avui. Però és que la majoria d'aquestes empreses estan implicades en la indústria del complex militar industrial. I la militarització serà encara més terrible i més sofisticada la que en aquests moments tenim. Noves armes que generarà aquesta intel·ligència. On està això? En Europa, en la llei europea, aquesta que s'està discutint, el tema militar, bueno, no es pot tocar. Sí que el high level risk... Però a quins nivells?
En teoria, si hi ha sancions, haurien de perseguir les empreses que fan. No, però vull dir, cura amb això, perquè dic que jo estic d'acord que la intel·ligència artificial aplicada a les tecnologies dolces és una alternativa democràtica i positiva, però aplicada a la militarització i a les tecnologies dures, home, tindrem un procés de concentració d'autoritarisme i de militarització de la societat molt més important del que tenim ara, encara més i més difícil de controlar des del punt de vista democràtic, és la meva opinió. Sí, si em permets, això també em remet a un debat que vam tenir tant amb els joves de l'UPC com debats anteriors que hi han hagut aquí en el cicle, que em va quedar bueno, al cap un comentari off the record amb el Marc Alier, que estava en aquest debat, i en un debat anterior, i una mica entre passadissos em va dir, és que els problemes que tenim es solucionen només amb més tecnologia. A veure, jo estic d'acord que la tecnologia és potentíssima, que té grans avantatges i que hi ha coses que no ens les podíem ni imaginar ara mateix sense tecnologia, però no hem d'oblidar que la tecnologia és això, és una eina, és un recurs. Penso que com m'ho deies, el que potser, evidentment la tecnologia serà en alguns casos imprescindible, però urgentment el que necessitem són valors. Valors i voluntats. I sense valors i voluntats, aquesta magnífica tecnologia, com se m'ha demostrat al llarg de la història, ens pot portar a escenaris horripilants. I això penso que ho sabem tots, en som conscients. Llavors, per això precisament també aquesta importància de l'ètica. No? Vull dir, estem sortint cada cop més ocasions en les quals contractar filòsofs, contractar a gent que fins fa uns anys no tenia massa sentit segons el criteri empresarial, doncs ara mateix si un cotxe s'estampa en conducció autònoma, a qui culpem? Culpem el conductor, culpem el desenvolupador, el que ha implementat la tecnologia, tot això són qüestions que estan damunt de la taula. Llavors, si realment, totalment d'acord, Santi, si no actuem amb sentit d'espècie, no? Tal com ens recordava el del Carbonell, doncs jo penso que tot això de ben poc ens servirà, sincerament. Totalment. Una ètica en el món de la ciència no hagués permès els genocidis de Hiroshima i Nagasaki, no? Mm-hmm. Bé, és una... O què? O és que recordem el que va dir l'Oppenheimer i el que va dir el propi Einstein després de la bomba atòmica? On està l'ètica aquí? Mm-hmm. Hola, bona tarda. Jo aixec també la pilota a la gespa. Primer que m'ha aixafat una mica, bueno, ja m'ha respost, no, m'ha respost ja una part de la pregunta, per cert, que quan parlava del desenvolupament de la societat, cap on anem, l'autoritarisme i tal, no sé per què m'ha vingut al cap un mundo feliz, no sé per què. Bueno, després el que volia preguntar era fins a quin punt la intel·ligència artificial podrà revertir o com a mínim frenar el deteriorament del planeta. I això va lligat una mica amb l'explosió demogràfica, el creixement demogràfic. La humanitat cada cop necessita més recursos i cada vegada provoca més residus. Aleshores, la intel·ligència artificial en quin punt pot ajudar amb això? Gràcies. No sé si hi ha una altra pregunta i vols, sí, per qüestió de temps, tancaríem, sí. Les dues? Sí. Ara. Sí, molt ràpid, per l'hora que és. Primer de tot agrair l'exposició i la claretat dels conceptes que has exposat. No? Sobre el que dèieu, jo crec que un dels problemes principals, o el problema principal, és que estem parlant d'aquesta tecnologia i de moltes altres tecnologies que estan en mans del sector tecnològic. O sigui, el poder de decisió està en mans del sector tecnològic. Per què? Pues perquè tant a nivell legislatiu no hi ha una legislació global, no? Per coordinar un problema o un desenvolupament global. Què vol dir? Que si aquí som més restrictius, si a Europa estem donant-li voltes, estem reflexionant sobre tot això, però hi ha un altre espai, un altre país que no té tants miraments amb això, empreses aniran cap allà, no? Hi ha pagaments fiscals, hi ha paraïsos on les empreses poden fer molt més que els deixen fer un nou. Això, com tu també apuntaves, impacta amb el desenvolupament tant tecnològic com científic d'aquests països. Aquí hi ha gran debat, no? De dir, si som molt restrictius, marxaran totes aquestes oportunitats. O això es coordina i es governa des de la globalitat, o tenim un problema greu i Europa sobretot. Pensem i reflexionem molt, però mentre passen coses amb
en altres llocs, no? Que ens afecten directament a nosaltres, perquè nosaltres utilitzem aquestes eines que estaran ubicades a més a saber quin país i amb unes condicions que no sabem quines són. Molt similar al tema de l'ètica, no? L'ètica no existeix una ètica global, sinó que existeixen moltes ètiques i que no les pots perseguir, no? No els pots imposar cap sanció si no apliquen l'ètica perquè són molt diferenciades. No? Llavors aquest és un problema que, bueno, que molta gent està donant voltes, però no sé quina solució pot haver-hi en aquest sentit. I després, bueno, dos apunts ràpids. Quan parlaves de la donació de dades, hi ha aquí una eina aquí a Catalunya que està treballant molt en aquest sentit, que és el SaludCoop, que tu coneixes, el Xavi Creus, i que malauradament són gent que s'avança en els seus temps i els hi toca picar molta pedra panys i arribar a tota la ciutadania, perquè al final donar dades vol dir que tots els ciutadans es conscienciïn, que és important, és molt difícil, així que també convido a la gent que vulgui participar en un projecte com aquest que assumi amb el projecte SaludCoop. No? I finalment el que has comentat del tema del blockchain i la identitat que hi havia des de Catalunya que es volia promoure, lligat amb les voluntats que deies polítiques, va ser aturada pel govern de l'Estat amb el que es va dir el seu dia el decretazo, perquè van dir que darrere d'aquest sistema s'amagava un DNI digital català, no? I això es va aturar i ningú ho ha desencallat, ni els pactes aquests magnífics que hem vist aquests dies amb el nou govern en parlen d'això, no? Segueix aturat i no tenim la possibilitat de tirar-ho. Gràcies per l'aportació, Ricard. En primer lloc, la tecnologia moltes vegades sembla que és l'últim que des dels governs es contempla per fer grans anuncis, però després per aterrar en aspectes, qüestions claus per a la ciutadania costa moltíssim, no? I les voluntats, encara que a vegades hi ha, depenen de moltes coses. En el tema de SaludCoop, de donacions de dades per a l'àmbit de la salut, és una iniciativa ciutadana. Per tant, de nou, des de la ciutadania activa hi ha aquesta intenció, però no és una cosa que costa molt, com ja has mencionat. I per dir-li també una resposta a aquest senyor que ha portat la seva visió, clar que la IA podria, però la IA fins ara tot el que massivament estem veient el que provoca és més consum, i el consum són més residus, i els residus és més desgast del planeta. Per tant, de nou, no sabem com, però sí que la tecnologia, com s'ha dit, és una eina, però com tots sabem, no? L'eina es pot fer servir pel bé i pel mal. El ganivet el fem servir cada dia per tallar la carn que ens mengem, però també pot ser una arma, no? Que pot matar algú, i així podríem remuntar-nos des del foc. És una qüestió de voluntat, del que considerem en aquest moment present què volem fer amb aquesta tecnologia, que és molt potent, que se'ns va de les mans del seu potencial, i que alhora la podem domar, perquè, com us he dit al principi, no té ni la consciència d'un nen petit de 3 anys. És el moment de que entre tots decidim què volem fer amb aquesta tecnologia. Moltes gràcies, Carme. Moltes gràcies a vosaltres per les preguntes, i ho hem de deixar aquí ja per una qüestió de temps. Ha estat un debat molt interessant i seguirem amb més qüestions que van més enllà. Sort, Jordi, amb la teva nova. Moltes gràcies.